Hola, sóc la Mireia, professora de català i avui porto una gran notícia per tots aquells que aquest 2025 us vulgueu presentar a les proves de certificació de català de nivell C2. I és que he creat un curs específic per vosaltres, un curs en línia amb més de 40 videolliçons, més de 15 hores de contingut, amb exercicis autocorregibles, tot perquè puguis afrontar l'examen amb calma i tranquil·litat. Durant el curs treballarem les 4 sessions més importants. Treballarem la part d'ortografia, la part de morfosintaxi, la part de lèxic i la part d'expressió oral i expressió escrita. Podràs accedir a les classes sempre que vulguis, de forma il·limitada, des de qualsevol lloc, així que seràs tu qui posarà els teus horaris. A més, si t'immatricules avui, podràs accedir a 3 bonus fantàstics. Un primer bonus on farem una classe on parlarem de com és l'estructura dels exàmens dels diferents organismes que les organitzen i també et donaré consells per fer sobretot la part oral, que és la que normalment us posa més nerviosos. També podreu accedir o podeu descarregar un llibre, un dossier, un llibre electrònic amb exercicis de pronoms febles que inclou solucionari i finalment un tercer bonus amb exercicis típics de l'apartat de l'ús de la llengua també amb el seu solucionari. I per si això no fos poc, tindràs accés a un grup de WhatsApp on podràs expressar els teus dubtes, podrem resoldre dubtes i també tindràs accés a una tutoria quinzenal que farem a través de Google Meet on podrem resoldre els dubtes en directe. Així doncs, si vols més informació només has de clicar a l'enllaç que trobaràs aquí sota i espero veure't ben aviat dins d'aquest curs, perquè ja saps, supera l'últim repte.